Gata és una eina incorporada a l'app de l'hospital perquè el pacient enviï informació de la seva malaltia i se'n faci un seguiment no presencial des de l'hospital. És una eina que va iniciar fa temps i que està en constant evolució. L'hem anat adaptant a les necessitats de cada servei assistencial i dels pacients. L'escenari viscut amb la Covid ha propiciat que s'accedin a aquest tipus de projecte, els quals ajuden a que les visites dels pacients siguin només les necessàries. Com funciona? El professional configura uns qüestionaris en els que cada resposta té un valor. El pacient rep aquests qüestionaris a l'app de l'hospital i els respon. Gata té un algoritme el qual, en funció de les respostes del pacient, s'activen diferents circuits, els quals poden ser fer venir el pacient per una visita presencial, agendar un nou qüestionari Gata en X mesos o simplement enregistrar les dades per aportar més valor a la visita presencial. Tenim diferents iniciatives en curs, com poden ser la de farmàcia per sol·licitud i recepció de medicació, la de pneumologia, per qüestionari previ a la visita, la d'urologia per seguiment de pacients oncològics, alergologia per al seguiment de pacients crònics amb asma, rinitis o urticària, i els qüestionaris de trauma o anestèsia, que són qüestionaris previs a la intervenció quirúrgica. Amb el projecte Gata, el que es busca és que les visites a l'hospital aportin valor tant al pacient com al professional, evitant així desplaçaments innecessaris. Aquí tens la medicació amb tota la informació que acabem de comentar. Molt bé, gràcies. Per cert, tens l'app de l'hospital? Sí. Doncs mira, et volia comentar, des del servei de farmàcia hem creat una nova usabilitat en la que podràs sol·licitar la medicació perquè se t'envia al domicili. Ah, no hauria de venir a recollir més medicació aquí? Bé, això el que passaria és que només hauries de venir només els cops que tinguis visita amb l'especialista. La resta de cops hi ha un qüestionari que s'ha d'omplir en el que ens sol·licites la medicació. Llavors, fixem un dia i la pròpia app t'avisa el dia previ a l'enviament que rebràs aquella medicació a domicili i posteriorment també a través de l'app ens has de confirmar que has rebut correctament la medicació que estava en les condicions adequades de conservació. Ah, molt interessant. Un dels objectius del servei de farmàcia per aquest 2020 era l'enviament de la medicació al domicili dels pacients. No obstant, amb la Covid tot aquest procés s'ha accelerat i ha sigut el propi servei de farmàcia el que ha trucat a tots els pacients per evitar que es desplacessin a l'hospital. A partir d'ara, amb la nova eina que estem fent servir, seran els propis pacients els que de manera proactiva sol·liciten l'enviament de la medicació al domicili abans que es finalitzi. A més, també ens permet conèixer si la recepció ha sigut correcta del medicament. Els principals avantatges d'aquest aplicatiu són que ens facilita molt la gestió del reenviament de medicament, empodera els pacients, ja que són ells els responsables de fer la sol·licitud del tractament i permet establir un nou canal de comunicació entre el servei de farmàcia i el propi pacient.